En el Departament d'Electricitat i Electrònica de l'Institut Narcís Monturiol pots cursar dos cicles formatius de grau mitjà. El d'instal·lacions electrotècniques i automàtiques, on pots aprendre a muntar instal·lacions elèctriques en edificis, i el d'instal·lacions de telecomunicacions, on pots aprendre a instal·lar equips electrònics en edificis. En aquest cicle aprendràs a muntar tot tipus d'instal·lacions elèctriques en cases, tallers, botigues, grans superfícies comercials, indústries, hotels, clíniques i altres edificis. Muntaràs motors i transformadors, circuits automàtics de control industrial, tant amb equips elèctrics com amb equips electrònics i programables. Dissenyaràs i muntaràs circuits de control domòtic per a cases intel·ligents, instal·lacions d'energia solar i punts de càrrega per a cotxes elèctrics. Faràs mesures elèctriques, solucionaràs avaries i aprendràs conceptes bàsics fonamentals d'electricitat i electrònica. Aprendràs a documentar les instal·lacions mitjançant programes de dibuix com AutoCAD i legalitzar les instal·lacions. Un cop finalitzat el cicle, estaràs habilitat per obtenir el carnet professional d'instal·lador amb baixa tensió. En aquest altre cicle aprendràs a muntar equips electrònics en edificis tant de comunicacions, informàtics, de confort, seguretat i de sonorització. Muntaràs i repararàs equips informàtics de xarxes, antenes, distribució de senyal de televisió, equips domòtics i de sonorització i megafonia. Aprendràs a instal·lar i fer funcionar adequadament amplificadors d'antena, centrals d'alarma, amplificadors d'àudio i equips de xarxes informàtiques. El 2x3 és una modalitat que ens permet obtenir dos cicles formatius en 3 anys, reduint un any la durada normal d'aquests estudis. Això ho aconseguim fent un primer curs comú pels dos cicles. Si tens els dos títols, tindràs moltes més oportunitats laborals, ja que seràs especialista en tot tipus d'instal·lacions en edificis. Podràs treballar d'instal·lador en la reparació d'equips, en la venda o manteniment d'equips industrials, o continuar els estudis fent un grau superior.